En una guerra del segle XVIII, l'aspecte musical, la música, era un element molt important, no només en desfilades militars, sinó també en aspectes ritualitzats, com per exemple els canvis de guàrdia, i també en moments d'atac, per exemple, que també es feien amb elements sonors. A Catalunya, durant la Guerra de Successió, es van organitzar diferents exèrcits, no només de militars catalans, sinó també d'estrangers que venien de països aliats que ens venien a ajudar. Cada un d'aquests exèrcits es va dotar d'una part de músics, perquè eren importantíssims. Aquests músics tocaven diferents instruments, que bàsicament eren, com veiem en aquesta vitrina, tambors, trompetes, també hi havia caixes, pífres i corns marins o corns d'animals, com bovins, que es feien servir especialment a les muntanyes. Cada un d'aquests exèrcits militars, aquí en veiem alguns exemples, tenia el seu destacament de músics que anaven vestits d'una determinada manera. Per exemple, amb aquests dibuixos de Francesc Riart que ha dibuixat expressament per aquesta exposició, podem veure aquí a la part superior vestits de color blau, cada destacament tenia un color, els músics de l'exèrcit de la Generalitat de Catalunya, que anaven amb aquest blau tan vistós. Hi podem veure el tambor major, que es distingia per una vara, un pifre i també un altre tambor. A la part de més a la dreta podem veure un fuseller de muntanya que es distingeix sobretot per el corn marí, que, com he comentat abans, s'utilitzava molt a la muntanya. I finalment veiem a la part de sota els músics de la coronela. La coronela era un exèrcit, una milícia ciutadana, que durant la Guerra de Successió va tenir diferents batallons que van anar variant i cada batalló estava conformat per una sèrie de companyies. Aquestes companyies s'organitzaven, com que eren ciutadans, s'organitzaven per als gremis de la ciutat. Un d'aquests gremis sabem que era el gremi de corders de viola, també molt vinculats, esclar, a la construcció de cordes de viola i, per tant, a la indústria musical de la ciutat. Els músics de la coronela, aquest ha estat una de les sorpreses que hem trobat en aquesta exposició, és que eren gitanos. La majoria d'aquests músics de la coronela, per tant, de l'exèrcit de la ciutat, ciutadans, estava format per músics gitanos i aquí en podem veure una reproducció, un dibuix, vestits de color vermell i veiem un tambor major també acompanyat dels seus tambors.